Vila-real en un minut. Si la setmana passada era la tele local qui denunciava impagaments dels socialistes, esta setmana és la policia local qui es manifesta al ple denunciant els continus enganys de Benlloc. Els populars presenten una proposta en defensa de la llibertat educativa, instant a la Generalitat a deixar als pares elegir en llibertat l'educació que volen per als seus fills. Socialistes i Compromís es van oposar. La proposta presentada pel Partit Popular per posar en valor la nit de la Xulla ha aconseguit el seu objectiu i aquesta setmana la Generalitat l'ha declarada festa d'interès turístic, un pas més en la defensa de les nostres tradicions. La Cofradia de la Sang ha organitzat de nou la peregrinació quaresmal a Torrehermosa, localitat natal del nostre patró Sant Pasqual. Els populars agraeixen la invitació de la cofradia a participar del Via Crucis. El Partit Popular va presentant l'equip del canvi, anunciant incorporacions il·lusionants com la de l'exalcalde Manolo Vilanova o la del professor Adrián Casabó, que ocuparà el segon lloc, treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.